Em plau convidar-vos al concert de que farem diumenge que ve amb l'orquestra del Conservatori dels Pirineus. Les escoles de Berga, Puigcerdà i la Seu d'Urgell oferiran un concert magnífic en el qual no podeu faltar-hi. Posarem en música tres històries de llegendes i mites que hi han hagut a la història i en el qual els diferents estudiants que ja portem un mes molt, molt intens de treball oferiran tot el seu nivell artístic i musical i, per tant, us hi esperem. Fins diumenge que ve.